Dictatorial, ¿están? Dictatorial. Mis mejores amigos son periodistas. Entonces tengo mucha relación. No tenéis el mundo del periodismo, el concepto que hacéis que decir. Tú puedes entrar a una entrevista al uso, perdona, cogiendo una frase de una conferencia que hemos hecho o acabando tal. Estamos en tantos proyectos que me gusta sintetizar. Además yo soy muy disperso en el sentido que tengo 1000 cosas en la cabeza y entonces me ayudáis un poco a ordenar todo esto. Potser no ho has entès tu, però s'entén perfectament. És una creació que amb ell t'ajuden a arreglar-li el concepte. ¿Y al crank y la araña qué? ¿Ustedes le daban al comensal Cosas, platos que no le iban a gustar o que podían no gustarle? Bueno, pues provocábamos. Ahora, ¿tú crees que a todos los españoles les gusta el mate? No, claro. No están acostumbrados. No, tú eres español, le das mate y es un shock. Entonces empezamos a entender que, ¿vale? Primero entender que no hay comida rara, hay gente rara.
Es que la gente es la que es rara, las cosas son lo que son. Es decir, una araña es muy rara y un cangrejo no, y es lo mismo. O no? És el mateix. Bruno. Cranc i una aranya. Jo, de veritat, em supera, Tu què? Aranya o cangrejo? A veure, què més tenim, Rocco? A veure, t'explico. Que s'ha d'acabar el temps i no tens No, temps el dia 1 s'estrena el nou canal de Movistar Zero. Recorda que tenim una llista que vam fer l'altre dia? No, però hi ha un grapat de programes que funcionen al Movistar Zero. Bueno, a veure, no. Primer que Movistar Zero encara no ha començat. Només el dia 1. Bueno, però ja Només hi ha estem un programa que estarà dintre del Movistar Zero, que és el del Leitmotiv, que és el del Buenafuente. Doncs molt bé. Raquel, de la llista aquesta de malèfiques que teníem, que havíem fet tu i jo, tenim a la Raquel Sánchez Silva, que aquesta estrena programa el dia 1. Això anirà a 9:15 de la nit. Es diu Likes. Tenen a la Xenoa, per exemple, que l'han convidat també perquè estigui. Això ho produirà la productora del Motos. I d'acabar el programa, de fer un recull de totes les coses que s'han generat a les xarxes socials durant tot el dia i ho explicaran en aquest programa d'1 hora de duració. I això és una de les grans apostes de Movistar Zero a partir del 1 de febrer, entre altres coses. Likes, 9:15, amb Raquel Sánchez Silva i amb col·laboradors. Tenen, em sembla que Mario Vaquerizo també està opinant de les xarxes socials, vull dir que pot tenir la seva gràcia. Si no, que ara se l'ha girat feina, no va fer les campanades i ara torna això, i a veure què passa. I després de nous canals, que no sé si que el veurem a Movistar, però sí que hi ha un canal nou de televisió que ha començat als Estats Units, que jo m'he quedat bocabadat. Escolta, te explico de qué va. A ver. Porque se estrena un nuevo canal en Estados Unidos. Atentos a su contenido. Va a ser una teletienda, pero una teletienda en la que lo que hay a la venta es una amplia selección de armas de fuego, balas, cartucheras y todo tipo de accesorios para el usuario de armas de fuego. Eso sí, como no todo va a ser vender, para mitigar el impacto se va a emitir una programación sobre seguridad, entrenamiento e instrucción cada hora. Hacía muchísima falta.